El castell de Santuari du gairebé 10 anys tancat i s'està fent malbé. Els veïnats reclamen una solució i han començat a recollir firmes per demanar que hi pugui entrar qui vulgui. També demanen urgentment que es rehabiliti. Des de fa 2 anys, Consell de Mallorca i la propietat del castell de Santuari estan negociant un acord per dur a terme una intervenció a la part més deteriorada del castell. Però el veïnat, cansat d'esperar, han iniciat una recollida de firmes per demanar que aquest bé d'interès cultural sigui d'accés públic. L'adquisició pública del castell de Santuari, en els termes que vulguem, a que puguin, compra directa o expropiació, així com puguin. Però el castell ha de ser públic perquè les intervencions que s'han de fer ja són més que necessàries. En principi s'havia de començar, però encara no s'ha començat, i el castell l'any que ve mos lliure. Des de la Direcció Insular de Patrimoni, la intenció és poder intervenir-hi aquest hivern. El conveni a la propietat passaria perquè aquests hi aportassin el material, mentre que el personal aniria a càrrec del Consell. Nostre castell de Santuari mos preocupa i mos ocupa, en aquest sentit. És un tema que està duent molta de feina, és bastant complicat posar-ho tot en borda, però pareix ser que ja definitivament tenim el conveni marc que cercàvem, amb el vistiplaus de tots els departaments que afecta. L'objectiu és que es consolidin les parts més deteriorades i que es marquin uns itineraris perquè sigui visitable tot l'any. De fet, abans de l'estiu, davant la pressió popular, l'Ajuntament de Felanitx va demanar per unanimitat al Consell la compra o l'expropiació del castell.